over 200 million emails, 7,000 Amazon purchases, 4 million Google searches. This happens all around the globe in 1 minute. The information trails left by cell phones, credit cards, browsers, security cameras, and many other devices from both public and private databases have proven that all of us, whether consciously or unconsciously, reveal a great amount of personal data. This is the price to be paid for services which, on the surface, appear to be free. El valor que tu ofereixes és un valor amb dades perquè ells després puguin vendre publicitat més cara. Me preguntaba a mí mismo cómo Facebook primero interpreta que soy homosexual o no lo soy. Entrenan a sus algoritmos para que predigan no solo nuestros movimientos, sino lo que vamos a pensar. El fet de que les màquines ens manipulin no és una hipòtesi, és una certesa. Jo vaig comprar un milió de perfils d'usuaris de tot el món per 136 euros. Si nosaltres estem cedint una part de les nostres llibertats, haurem de veure quines són i per aconseguir què. The Arxiu Nacional in Catalunya in Sant Cugat del Vallès stores all documentation produced by the Generalitat and other private documents of testimonial value. Millions of historical documents can be found, some that are over 1,000 years old. A great deal of information indeed, but currently twice that amount can be generated digitally around the world in only 1 minute. Today, in this building, we delve into this world of data, the Google universe. Six people of different ages are participating in a study organized by the sociologist Liliana Arroyo. They'll find out what Google knows about them. Si jo us dic, quan penseu en Google, quin tipus d'empresa us penseu que és? Què us imagineu? Quina us imagineu que és la funció de Google? Per mi Google és com una gran empresa de publicitat, que es ven al millor costor. Jo et diria, podem treure el com. Perquè malgrat el que nosaltres veiem és que ens fa la vida fàcil, que ens ajuda a trobar el que nosaltres volem, el que fan és diners amb la publicitat. No? Llavors, els interessa molt saber què ens interessa a nosaltres per poder-nos-hi portar més ràpid. Perquè els clients de Google no som nosaltres, són aquestes empreses que paguen per estar ubicades en la primera, segona, tercera posició i, per tant, aquesta és la forma en la que fan diners. I Amazon, per exemple, no fa diners a partir de la compra-venda de productes. El que fa diners és estudiant els nostres hàbits de consum. El producte que nosaltres volem comprar s'acaba convertint en l'esquer. Nosaltres acabem esdevenint el producte. I el client són les empreses que paguen per col·locar els seus anuncis. En el moment en el que t'expliquen com funciona l'economia digital, pot semblar molt abstracte, però en el moment en el que t'ho traslladen i ho tradueixen amb les teves pròpies dades personals, és com si et miressis en un mirall. Quan ho veus així, tan esquemàtic també, per temes sobretot, és com que se t'obren els ulls una mica, no? De dir, ostres, sí que estic controlada, realment. Clar, jo crec que el problema no està en la personalització de l'anunci, sinó en com se n'assabenten del que t'interessa, no? Com t'estan mirant. Google té una cosa que és l'històric de localitzacions, val? Que si voleu podem entrar a mirar, a veure què passa. Us en recordeu on estàveu ara fa un any? A veure, Raquel, explica'ns què veus. A veure, si a les 8:15 ja estava a Terrassa perquè a l'Institut Montserrat Roig, perquè vaig fer de tribunal d'oposicions de mestres. Vaig estar 2 hores i mitja, després agafo el cotxe i me'n vaig cap a Cervelló, que és on viuen els meus pares. I després dino allà, per horari, i a les 4:10 me'n vaig vinc cap a Sant Cugat, a casa meva. I què et sembla, aquesta memòria? Això no m'ha agradat. Això no m'ha agradat. No, no m'ha agradat. No cal. Jo me'n recordo, o sigui, recordo el primer dia que ho vaig veure en el mòbil i dic, ostres, que em va espantar una mica de dir, com? No, sap on treballo, sap el trajecte que haig de fer servir. Jo suposo que va ser llavors que vaig començar
a treure una ubicació perquè tampoc, tot i que és pràctic, tampoc em va agradar molt tenir aquesta sensació, no? De vegades és una miqueta... Dius, bueno, estic a la universitat, em passo el dia allà. M'és igual que sàpiguen que estic a la universitat i que després vaig a casa. Vull dir, no, no em serveix per res. Però dic, és com una funcionalitat més que et donen que dius, no m'interessa, llavors la trec. Per mi és una funcionalitat només per la informació que els hi pugui donar. There are many people who don't care about being monitored because they believe they have nothing to hide. However, your personal data gets mingled with everyone else's, and if you don't protect yours, it may end up affecting others. Jo sempre plantejo que quan tu dius que no tens res a amagar, estàs entenent que la privacitat és un dret individual. I efectivament ho és. Però cada vegada som més conscients de que la privacitat també té una dimensió col·lectiva molt important, no? All of this is possible thanks to big data, also known as massive data or megadata. La tecnologia que ens permet processar grans volums de dades i no especialment per fer coses molt complicades. Simplement, si jo tinc un gran volum de dades i amb el meu ordinador convencional jo no puc processar-ho, necessito tecnologia de big data. Data processing is based on algorithms, a sequence of instructions which the computer executes in a certain order. For simple objectives, it can be easy, but most of them are very complex. According to the algorithms we've elaborated with the data we introduce, we'll get the information requested. Many decisions today are based on what algorithms say, and they aren't always objective. Els algoritmes poden prendre decisions esbiaixades. Pot ser perquè hem adquirit unes dades esbiaixades, potser perquè la mateixa realitat social té biaixos, i si volem que els algoritmes s'alliberin de certs biaixos de les dades, l'única solució és canviar la societat i que aquesta societat no generi aquest tipus de biaixos indesitjables. En fons, els algoritmes ens posen davant del mirall i ens diuen: les dades que m'estàs donant és biaixada. Per tant, els que sou biaixats sou els humans, i això és l'oportunitat que ens donen de corregir-ho i esperar que en el futur aquestes dades tinguin menys biaixos no desitjables. Big data has many applications, but to fully exploit data, supercomputers are required, such as Mare Nostrum, BSC's key item in the Barcelona Supercomputing Center. It's kept in a huge glass cage at an old desecrated chapel, yet it can perform thousands of billions of operations per second. Calculations about a variety of projects sent by researchers from all over the world are being performed here. They cover just about any field. With COVID, for instance, a large part of the team's task at the center has been devoted to studying several aspects of the illness. Desde proyectos de un nivel molecular, diseño de fármacos y diseño de vacunas, hasta un nivel celular, intentar entender cuáles son las dianas que pueden utilizarse para hacer nuevos medicamentos en el genoma humano, hasta el nivel más, digamos, de población, en el que intentamos entender cómo se extiende la epidemia y colaborar con los sistemas de salud en previendo dónde van a llegar casos, con qué probabilidad, con qué afluencia, desarrollar modelos de la epidemia. COVID tracking applications are also being investigated at the BSC. The aim is to make sure that those developed in other countries are consistent and the algorithms used are evaluated. Apps can be very useful, but also limited. Aplicaciones estas intentan determinar la proximidad entre individuos, pero hay otros factores importantes. Por ejemplo, si se lleva o no mascarilla, si estamos en un sitio dentro cubierto o estamos fuera, en el exterior, el tipo de actividad que estamos realizando, la cantidad de gente que hay, etc., ¿no? Y por lo tanto, siempre habrá un cierto nivel de incertidumbre, un nivel de falsos positivos y falsos negativos. Therefore, tracking applications aside, it will always be essential to use human trackers. This is the kind of activity conducted by the epidemiological surveillance services. Un cas que vaig fer jo ahir d'una senyora que treballa a Barcelona en una botiga, i aleshores he fet tot l'estudi de contactes i ara ens hem de posar en contacte amb el servei de prevenció de riscos.
The follow-up of people or collectives likely to have been in contact with a positive case is being conducted here in order to ensure they all comply with the established measures whilst respecting everyone's privacy. Jo et passaré un tríptic que diu una mica com s'ha de fer l'aïllament, com s'ha de netejar casa i això perquè t'ajudi, i em respons al mail amb el nom, cognom i data de naixement de tots els teus amics. Vale? I així nosaltres farem el llistat i també els hi trucarem per saber si tenen símptomes, si no, i els hi explicarem que encara que tinguin una PCR negativa han d'estar a casa. La Covid-19 és una malaltia de classe obligatòria individualitzada. Això vol dir que s'han de donar les dades personals dels malalts. Llavors, és impossible, sense les dades personals dels malalts, poder detectar si hi ha contactes amb risc, si s'han de fer unes mesures, això és impossible, òbviament s'han de tenir les dades del malalt, però està subjecte, nosaltres estem subjectes totalment a la confidencialitat de les dades, absolutament. Les dades tenen un valor, però tu has de triar si aquell valor ho vols donar o no a canvi de què. En aquest cas, a les aplicacions, evidentment, això no és purament un exercici tecnològic, sinó que estem utilitzant la tecnologia al servei de la pandèmia. Per tant, ha d'haver un equilibri molt clar entre què són les mínimes dades i informació que necessitem per, en aquest cas, intentar reduir al màxim la cadena de contagis. I aquí es va optar per una decisió quan tecnològicament hi havia altres opcions molt més útils per l'ús de la pandèmia, però també molt més intrusives a la privacitat. Los datos que se generan en esta aplicación son independientes de la identidad de los usuarios, de su localización y de su comportamiento. Su comportamiento en el sentido de cuántas personas ven, cuándo las ven y durante cuánto tiempo. Los datos que se intercambian en el sistema no codifican ninguna de esa información. Por lo tanto, no hay ninguna entidad que a partir de los datos que se recogen puede realizar abusos más allá de lo único que permite el sistema, que es hacer estas notificaciones a gente que haya estado expuesta al virus por un tiempo que se considera arriesgado. Beyond COVID-19, Megadata, with the support of AI equipment, plays an increasingly relevant role in medicine. Ens poden ajudar a fer patrons de comportament, prediccions i, per tant, millorar la presa de decisions. Això amb dades personals que ens ajudarien a, per exemple, avançar en una medicina més personalitzada, en un sistema sanitari més eficient. At the Park Thule Hospital in Sabadell, Project LUCAD Alert was developed with the aim of performing automatic screenings of thorax x-rays in order to detect likely lung cancers. Initially, the system trained with 1,000 x-rays and subsequently put into practice with another 1,000. It selects some images which suggest the possibility of the existence of cancer, very helpful for the specialists. En aquest hospital es disparen més o menys entre 150 i 200 radiografies de tòrax cada dia. I el que fa l'algoritme és escollir entre aquestes radiografies les 20 amb més probabilitats de tenir un càncer de pulmó. I aquestes són les que revisem. Nosaltres cada dia tenim un llistat de 20 radiografies que teòricament la màquina considera que pot tenir un càncer. I revisem i veiem les que sí i les que no. Aquesta intel·ligència artificial ha de ser un suport, mai ha de substituir la decisió humana, i especialment en l'àmbit, per exemple, biomèdic, en l'àmbit de salut, és a dir, les decisions que es prenguin han de ser preses per humans i el suport que representa aquesta tecnologia també ha d'estar corregit i controlat. Medical scope must be under a strict control of privacy, but this is not only a concern within the medical discipline. At a meeting with Industry 4.0, the journalist Kama Pyro put forward a controversial real example about personal selection in Finland. Por favor, levantar la mano todos aquellos que daríais a una empresa que os promete el gran puesto de trabajo con las condiciones que queréis, que daríais vuestra contraseña de correo electrónico. Uno. ¿Quién más? ¿Nadie más? In fact, we don't know what parts of our personal information circulates the internet, who's using it, or with what purpose. That's why, initially, we'd be cautious not to provide certain data willingly. De una manera molt senzilla, jo diria que són totes aquelles que no li donaries a un estrany que trobessis pel carrer.
Li donaries el teu número del DNI? Li diries on vius, l'adreça física? Li diries el teu telèfon? Li deixaries que fes una foto de la cara? Li deixaries que fes un vídeo? Li deixaries el teu correu electrònic, etcètera, no? Totes aquestes dades són dades personals que les donem lliurement i tranquil·lament a un munt de companyies que ens posen unes apps super pràctiques que ens faciliten la vida en el mòbil i que no ens preocupem de per què les estem donant. The General Data Protection Regulation, applied since May 2018 throughout the European Union, guarantees the safekeeping of citizen information. Qui sigui, quina sigui la base jurídica amb la quina es tracten les nostres dades, ens han d'informar. Ha d'haver-hi una clara informació. Aquesta és un altre repte del reglament. Ens han de dir com es tractaran les nostres dades, amb quina finalitat i quines conseqüències tindrà aquest tractament. Josep Domingo Ferrer is the director of the Catedra UNESCO, which focuses on data handling privacy and also of CyberCat, the research center for cyber safety in Catalonia. He values European regulations very much so. El Reglament General de Protecció de Dades permet de recollir qualsevol informació sempre que hi hagi el consentiment de l'afectat, del subjecte. Sí que és veritat que de vegades la petició de consentiment pot ser difícil d'entendre, tot i que el reglament demana que sigui senzilla i que l'usuari, que el subjecte, el ciutadà, la pugui entendre, aquesta petició. Llavors, una manera de saltar-se això, diria, és que aquestes clàusules informatives siguin tan grans, tan complexes, que la gent va directament i les accepta. Aquest és un problema molt important. Vull dir, a partir d'aquí perdem el control de les nostres dades amb totes les seves conseqüències. Vas a un gimnàs amb un bonus que una amiga t'ha passat i, perdoni, em dona el seu DNI i signa aquí. Primer, el DNI a un gimnàs, per què li he de donar? No, perquè si tenim una fitxa, posem el seu nom, cognom, el DNI, si em deixa el correu electrònic... Un moment, per què? En el tema de les apps, tinc aquí precisament una captura de pantalla d'avui mateix, en el que resulta que Waze, que és l'app que utilitzo per anar d'un lloc a un altre en cotxe, em diu Waze vol accedir a la teva activitat física. I llavors diu permetre, no permetre o ok. Dius, un moment, Waze... Em fa el trajecte en cotxe, perquè he de saber la meva activitat física. I llavors et preguntes coses que quan vas dient no, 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 l'app es va col·lapsant i si és possible que doni menys serveis. I encara hi ha un cas pitjor, que és que no només la recollida de dades és implícita, com a resultat de fer servir un cert servei, sinó que ni tan sols és recollida, sinó que és deducció a partir d'accions que tu has fet durant el dia, per exemple. Data isn't all provided in a conscious way. Firms gather them, many more, either directly or indirectly, and it's up to the algorithms to draw conclusions, whether right or wrong. Ángel Cuevas, professor at the Carlos III University in Madrid, tells us his experience. Recibí un anuncio de publicidad que me decía algo como conecta con la comunidad gay en la ciudad y reserva un apartamento con gente como tú. Y a mí me llamó mucho la atención, me pregunté a mí mismo cómo Facebook primero interpreta que soy homosexual o no lo soy y segundo está permitiendo que anunciantes accedan a mí en base a mi orientación sexual. Eso me creó dudas y dije, ¿por qué esto ocurre? Y a raíz de ahí empezamos a investigar sobre el uso de información sensible, que es información en temas de salud, en temas de orientación política, orientación religiosa, preferencias sexuales, etc. Se hace en la publicidad online, en concreto en Facebook. The findings of Cuevas's investigation revealed that Facebook and other networks gather data which is thereafter turned into profiles with sensitive information and sold to advertisers. Tú navegas en ellas y te ofrecen contenido, cosas que te ofrecen tus amigos, etcétera, etcétera. Entonces, tú generalmente vas seleccionando el contenido que más te interesa y a través de los clics o los likes vas enseñándole cuáles son tus preferencias. Facebook va a detectar ese interés. ¿Qué hace con ese interés posteriormente? Se lo ofrece a los anunciantes.
Divulging certain preferences may be a little questionable, and it merely implies you'll get more publicity when surfing the net. Cuevas, however, found out that profiles about sexual, religious, or political leanings may represent a high risk. 500,000 personas en Arabia Saudí tenían la etiqueta o el interés homosexual, y en otros muchos países donde la homosexualidad está penada. Eso sí nos parece grave y evidente, y creo que cualquier persona razonable te dirá que esa práctica debería evitarse en Facebook. Es importante decir que Facebook no revela Ángel Cuevas está interesado en esto, esto y esto. Eso los anunciantes no pueden tener acceso a esa información. Los anunciantes lo único que pueden hacer, decirle a Facebook es: yo quiero que le muestres mi publicidad a este perfil concreto de usuario. Facebook, however, can do a lot more. A simple like click, so apparently innocent, can reveal a lot about users' personalities, habits, and ideas. Something that has been investigated by Veselin Popov of the Psychometric Center at Cambridge University. Yeah, it is surprisingly easy and surprisingly accurate, I guess. So, you know, there are lots of different ways of measuring personality, but one of the ways might be, for example, I could ask your friends and colleagues what they think your personality is. And maybe you would expect them to have quite a good guess. But the fact is, we've shown that with only 10 of your Facebook likes, our predictions are more accurate than the predictions of your colleagues. And with 70, they're more accurate than those of your friends. And with 300, they're more accurate than your husband or wife at saying what your personality will be. You know, you've digitized the people you've met, the events you've been to, and so on. So, you know, there's an aspect to it, which is using digital footprints to predict what the test, what the answers to a test would be. But there's also a side that actually digital footprints can be an even more direct and accurate record of your behavior than what you might want to tell me directly. Profiles are being tailored from the trail of social networking and other data we give to the internet. From there, the decisions taken with the algorithms may be harmless or extremely destructive. We're wrongly profiled, you know, every second, all the time. So, you know, it's part of the problem with the way that AI is used in our society. If you use someone's social media data to predict their financial risk propensity and then deny them a mortgage as a result, then that can obviously, you know, very seriously affect someone's life. Similarly, if you use it to decide that they shouldn't get a job that they deserve. Depending on how it's implemented, certainly it can have, you know, really profound consequences for users. The ways to capture sensitive information are multiplying. The Internet of Things is the name given to the net of intelligent devices and appliances capable of direct transmission of data to a net without the intervention of human beings. It's been calculated that over 20,000 million objects are part of it. At a domestic level, they allow the reception of information or orders given from a cell phone, from air conditioning systems, lighting and security systems, down to toothbrushes, toasters, or intelligent fridges, which, theoretically, can make our lives easier, but in turn will know a great deal about us. Si tú haces neveras, tú quieres hacer neveras inteligentes, ¿no? Como neveras smart, porque entonces abres dos vías de negocio. No solamente vendes una nevera, sino que también vendes datos. Entonces va a ser muy difícil comprarse una nevera, comprarse una lavadora, comprarse un coche, comprarse prácticamente cualquier cosa que no sea un ordenador con esa cualquier cosa alrededor. Our cell phone also provides data right from day one. It has several sensors and devices, from accelerometers to gyroscopes, GPS and proximity sensors. Juan Tapiador, professor and researcher at the Carlos III University in Madrid, and Nazia Valina Rodriguez at the Advanced Studies Institute in Madrid, have discovered that many cell phones leave the factory with certain apps installed, unbeknown to the users who have not given consent for them to be there. Estas aplicaciones en sí no es que sean malas, es que contienen lo que nosotros denominamos trackers,
que son servicios que lo que hacen es monitorizar al usuario, monitorizar algunos de aspectos como cuando utiliza el teléfono, cómo lo utiliza, o por ejemplo aspectos analíticos, y que son enviados a compañías que se dedican a monetizar estos datos del usuario. En otros casos es mucho más invasiva. Lo que hablamos es de, por ejemplo, pues de mapas de localización de los usuarios, a dónde van los usuarios, con quiénes se relacionan, qué contactos hay en su agenda, a quién llaman, cuántas horas al día utilizan el teléfono, cosas que sobrepasan este nivel. En cuanto a desactivarlo, en general la respuesta es que se podría hacer en algunos, no en todos los casos, pero puede que dejase de funcionar el dispositivo. In order to gather the maximum amount of data, firms have made various internet services that are available to be highly addictive. Para que los usuarios generen el máximo posible de datos, tienen que pasar el máximo posible de tiempo con las aplicaciones o con el móvil. Con lo cual, diseñan aplicaciones y dispositivos que producen ese efecto, ¿no? Y entrenan a los algoritmos, los optimizan para que se genere ese efecto. Y entonces pues han diseñado prácticamente tragaperras de bolsillo. Con todos esos datos lo que hacen es generar patrones, ¿no? Es decir, identifican nuestros patrones y entrenan a sus algoritmos para que predigan no solo nuestros movimientos, sino lo que vamos a pensar, lo que vamos a hacer, ¿no? El fet de que les màquines ens manipulin no és una hipòtesi, és una certesa. És a dir, sabem que existeixen casos de manipulació política, de manipulació, podríem dir, publicitària, etc. Per tant, que les màquines es poden manipular és una evidència. Cal que ens coneguin molt bé. No, segurament una màquina mai ens arribarà a conèixer molt bé, però és que no cal. Una màquina només cal que ens conegui una mica millor del que ens coneixem nosaltres mateixos. En el moment que troba aquest forat de conèixer un aspecte de nosaltres mateixos que potser ni nosaltres som conscients, ha trobat el forat per manipular. In our current society, it seems virtually impossible to totally avoid these risks, even without being signed up to these networks. Que tu elimines todos los dispositivos de tu vida no te salvan de la industria de la vigilancia. Hay personas que tienen perfil en Facebook, aunque nunca hayan tenido cuenta en Facebook, es lo que se llaman los perfiles oscuros, porque Facebook trasciende a su propia plataforma, ¿no? Entonces tú puedes tirar el móvil y puedes irte a vivir a mitad del campo, pero existen las cámaras de reconocimiento facial y existen los satélites. Entonces, en la combinación de esas dos tecnologías, que tú elimines todos los dispositivos de tu vida, no te salvan de la industria de la vigilancia. Data is a multi-million dollar business, which has given way to a lucrative profession. Data brokers, or data sellers, firms that gather as much personal information as they can. Qualsevol entitat que els pugui donar dades personals és un potencial proveïdor per a aquests data brokers, que poden arribar a pagar per aquestes dades personals. Llavors, un cop les tenen, el que fan és enllaçar totes les dades que corresponen a una mateixa persona i elaboren un dossier d'aquesta persona. I, finalment, acaben venent dossiers de persones, de milions de persones. There are many ways of operating within this field, as David Lajos explains. He's in charge of developing products for Tapex, a Catalan firm dealing with technology related to digital advertising. Hi ha dos models molt diferenciats a l'hora de nutrir de dades a l'entorn publicitari. El primer és el que Tapex treballa, que és un entorn on nosaltres realment no tenim coneixement de res de l'usuari. No sabem el seu nom, no sabem el seu cognom, no tenim el que es diu informació personal. Aquest és el model del mercat tradicional. Sí que és veritat que les empreses que dominen el mercat publicitari, heu de comptar que entre Google, Facebook i Amazon es reparteixen més de la meitat del mercat publicitari digital mundial, que és una passada. Aquestes empreses juguen d'una altra manera. És a dir, ells sí que saben que som nosaltres perquè per utilitzar els seus serveis ens hem de inscriure. Hem de donar com a mínim el nostre email i un password. Sempre has de tenir en compte que aquestes són empreses, no són ONGs,
i que es guanyen la vida, i que la majoria d'aquestes empreses tenen que treure un valor de tu com a usuari per oferir-te aquest servei de forma gratuïta. Segmentation is paramount with pinpointing profiles of people likely to be interested in certain products. Therefore, advertising is no longer en masse, but deliberately aimed at potential users. The procedure is cost-saving and it enhances efficiency. That said, however, to get to know the users well also has its drawbacks. Ens hauríem de preguntar per què, i això és un exemple real, perquè la teva asseguradora et baixa el preu si tens una aplicació que et registra si camines molt o camines poc. Aquesta informació és rellevant per ells, perquè si tu demostres que fas exercici i tens hàbits saludables, el teu risc de la teva pòlissa serà més baix. Una nevera que siempre sabe cuando no tienes hielos, ¿no? Una nevera que te hace la compra por internet. Pues igual mejora tu vida un 3%, pero esa nevera está extrayendo datos, pues sabe lo que hay dentro de tu nevera y sabe probablemente cuántas personas hay y qué es lo que consumen. Qué es lo que tú comes es un dato que le interesa mucho a un seguro médico, por ejemplo, ¿no? Yo desconozco si eso está ocurriendo o no está ocurriendo. Evidentemente, si está ocurriendo, no es público. Pero si se empiezan a cruzar todo este tipo de información, y la información que tiene un banco, con la información que tiene una aseguradora, con la información que tiene Facebook, con la información que tiene, pues la cantidad de cosas que se pueden hacer con ellos e inferir sobre nosotros sería increíble. Si jo utilitzo un dispositiu, un Fitbit, per exemple, per millorar una situació, una condició d'una persona que està malalta o millorar la seva qualitat de vida, jo crec que és beneficiós, però sempre la pregunta és com, no? És a dir, si es fa de manera proporcional, si aquestes dades estan en un entorn protegit, clar, el sistema sanitari té les dades molt protegides, que això és el nostre èxit, no? Que estan, a més, són dades de qualitat, dades ben protegides i ben amagatzemades. The question on everyone's minds: are cell phones and digital assistants actually listening to us? Esta es una pregunta como muy recurrente, ¿no? Porque nosotros no hemos encontrado ninguna evidencia de esto. Yo creo que no les hace falta. Creo que no les proporciona personal. Esto es una opinión personal. Creo que no hay ningún valor en general en el sonido. Es mucho más valioso, por ejemplo, tu localización. La localización dice cientos de cosas de ti, dice cosas, vamos, de todo tipo. Dice si eres fumador, dice qué religión practicas o si practicas alguna, dice si haces deporte. No ficaré la mà al foc dient que no ens estan escoltant. Lo que et diria és que utilitzant el sentit comú a dia d'avui, crec que és poc rendible posar que aquestes companyies estiguin escoltant tota l'estona per poder-nos fer campanyes publicitàries segmentades. Vale? Perquè, primer, imagineu que processar tot aquest tipus d'informació és una brutalitat. Vale? I tindria sentit si no tinguéssim més senyals nostres. Però com tenen tantes senyals nostres, a dia d'avui, a nivell d'economia d'escales, sembla que té poc sentit que aquests dispositius estiguin escoltant tota l'estona, processant aquesta informació i convertint aquesta informació en dades que després et permetin fer segmentació de campanyes. Right now in the world there are two large data models, China belonging to the state and the USA which belongs to firms. At a presentation in the Catalan Ethics Observatory on AI, Jordi Puigneró, Digital Policy and Public Administration Advisor, suggested a third option. Crec que els europeus, i per tant Catalunya, ha de fer una aposta molt clara per posar un tercer model a sobre la taula. Un model on les dades i la tecnologia les governin o la governin els ciutadans. Jo sempre dic que no hem de ser ni talibans allò de la privacitat absoluta de que les meves dades només les vull jo, ni tampoc, evidentment, tenir una política en l'àmbit de les dades en la qual la nostra privacitat o la protecció de les nostres dades doncs quedi desvalguda, no? Però és veritat que hem de ser conscients que si som donants de dades, doncs podem salvar moltes vides, perquè hi ha molta informació que ens pot ajudar a generar productes en l'àmbit de la innovació, de la recerca, que permeti doncs, salvar la vida de persones en l'àmbit de la salut, en l'àmbit també doncs, de la mobilitat, en l'àmbit del clima. El debat no és fer servir les dades o no fer servir les dades. El debat és
fer servir les dades i fer-les servir d'una manera democràtica, transparent i auditable per assegurar-nos que s'utilitzin pel bé comú i no per controlar la població. Bàsicament, la cosa més important i que tothom hem de tenir molt clar és que les dades són nostres, de les persones, de cadascú de nosaltres, i és nostra propietat, de ningú més. Using data may be very beneficial to society, depending on how it's handled and to what extent we are prepared to compromise. Si nosaltres estem cedint una part de les nostres llibertats, haurem de veure quines són i per aconseguir què. Perquè si resulta que les llibertats que entreguem en la lluita contra el coronavirus no serveixen per contrarrestar la pandèmia, llavors el negoci serà ruïnós per nosaltres. És a dir, inevitablement, tot el que pengis a internet i sigui públic s'agafarà, per exemple, per entrenar intel·ligències artificials per poder identificar cares. Això és... No és que sigui altament possible, sinó que, òbviament, s'està fent. Another kind of technology to keep in mind is face identification. Herta Security is a Catalan firm created 10 years ago, a leader in face identification. Their method has been applied to identify specific people, even in the case where their heads might be partially covered, whether by glasses, caps, or even masks, to prevent COVID contagion. The use, however, must be regulated. Per identificació facial, el que entenem és que el sistema està capturant la teva cara i està comparant amb una base de dades de diferents individus que està mantenint. Si aquesta situació no és cap problema, si aquesta base de dades està en mans d'un cos policial per garantir l'interès públic essencial. Però què passa si ho està fent servir una empresa? Aquí hi ha dubtes, no? I aquí és on s'ha d'acabar de delimitar els casos on és vàlid això. And then there's the issue of recognizing someone's identity and classifying it into a specific group. Això sí que envaeix la privacitat. L'obtenció de perfils personals a partir de l'anàlisi facial, com per exemple perfils polítics o aficions esportives, fins i tot, tot això és completament il·legal. Privacy is threatened by applications such as ClearView. Created in the USA, and thanks to face identification of any one individual, this app can provide other pictures of them, even of their past, which are to be found on the internet together with the website and addresses where they've been posted. From there, anybody can use the sites to create fresh profiles of just about anybody. ClearView database houses some 3,000 million images which have been captured unbeknown to the parties featuring in them. You know that apps and websites are collecting your data. You know that some devices are always listening to you. That GPS is tracking your every movement. But you're okay with ClearView Europe was first taken to court by Jumbo Privacy, a firm specialized in data protection and represented by its privacy and strategy director, of whom ClearView has some of their pictures in their database. J'ai procédé à une plainte pour plusieurs raisons. La première et la principale pour moi, c'est que à aucun moment la société ClearView n'a pu me donner de base légale pour le traitement dont j'avais fait l'objet. Pour moi, c'était clairement une violation du règlement général pour la protection des données, puisqu'il n'avait aucun fondement pour avoir des données personnelles me concernant. Le premier argument de ClearView d'indiquer qu'il ne prenait que des photographies qui étaient libres de droit et disponibles sur Internet n'est pas tout à fait vrai, puisque lorsque j'ai reçu de la part de ClearView, apparaissait deux photographies. La deuxième était une photographie qui me représentait dans une foule et qui a été où l'index précisait que cette photo avait été tirée d'un site internet américain. Or, j'ai regardé pour pouvoir la retrouver parce que je ne connaissais pas cette photographie de moi et le site en question n'était plus disponible. Sometimes users can provide data when they give their authorization somewhat unconsciously. For instance, when we check a site which might have agreements with another, which in turn can use that data, they're known as third-party cookies. In that way, we might think we are dealing with a particular website, but the truth is we are disclosing our information to dozens of sites. Buying databases with sensitive information can actually be easy. Artist and researcher Joanna Moll has demonstrated it in her project, The Dating Brokers.
Quite by chance, she discovered that the internet was selling its database page contacts. Era una mica com un supermercat. I tu tenies paquets de dades, no? Tenies dades de, no sé, 1 milió de perfils de gent de tot el món, 1 milió de perfils d'homes tailandesos, 300.000 perfils de dones llatinoamericanes, etc, etc. I tu anaves, doncs, triaves el que volies i després també et podies fer paquets a mida, no? Que això era una mica més car. Jo vaig comprar 1 milió de perfils d'usuaris de tot el món per 136 euros. Incluïa uns 600.000 perfils d'homes i uns 300-400.000 perfils de dones. Hi havia direccions de correu electrònic, noms d'usuari, dates de naixement, orientació sexual, descripcions molt, molt detallades de personalitats, inclús pes, estatura, si tenien fills, si fumaven, si prenien drogues, etc, etc, etc. Vull dir, tot el que es podeu imaginar. Vull dir, que eren perfils molt, molt, molt complets. As she went on, she also found out that some contact pages were actually part of larger firms. Such was the case of Plenty of Fish. Vaig descobrir que Plenty of Fish era part d'una empresa més gran, que es deia Match Group, no? I amb aquest contracte de privacitat, posar qualsevol informació d'usuari es podia compartir amb Match Group i amb qualsevol empresa relacionada amb Match Group. Clar, aquí vaig dir, ojo, això pot ser molt gran, no? I vaig anar a Match Group i resulta que Match Group és l'empresa més gran del món dins la indústria de cites online. That was only the tip of the iceberg because Match Group was also part of a much larger firm, Interactive Core, an internet giant in the USA. In the end, anyone accessing a contact site could have ended up providing sensitive data to over 700 firms. Given what is happening, are governments doing as much as they should? Jo tinc la sensació que els governs no entenen prou bé el que està passant en general. Tampoco hay una gran voluntad por gestionar esa tecnología de otras maneras, porque esa tecnología, ese modelo de extracción de datos, se han convertido en la principal herramienta política. Con respecto a los gobiernos, hay tres preocupaciones. La primera es que todos los datos que tengan las empresas o los gobiernos los van a compartir unos con otros y eso invita a muchos tipos de abusos. La segunda es negligencia. Muchas veces los gobiernos no tienen la experiencia suficiente ni los recursos suficientes para proteger esos datos. Y la tercera preocupación es que el gobierno haga un mal uso de los datos. Y puede ser, puede que este gobierno no, puede que tengamos suerte y en este momento tengamos un gobierno responsable y bueno, pero puede que el siguiente gobierno no sea tan responsable y herede esos datos o esa estructura de vigilancia que permita acceder a datos que después puedan usar en contra de la ciudadanía. Les decisions automatitzades estaran per tot arreu i, per tant, el futur que ens espera és el que volem nosaltres, és el que vulguem crear. Si parem atenció a les qüestions ètiques que hem parlat, si parem atenció a tenir criteris per dir sí o no davant d'una app o per ensenyar als nostres fills sí o no, mira el rastre que estàs deixant, tindrem un futur que no serà tan dolent, no? I, en canvi, si ens deixem portar, doncs ho decidiran les multinacionals, les empreses, ho decidiran altres en funció d'interessos que segurament no coincidiran amb el de tota la ciutadania. Si entre tots comencem a dir, ho sento, no necessita la meva direcció de casa per donar-me el servei i no se la donaré, a poc a poc anirem corregint aquests abusos d'autoritat i millorant la privacitat de tothom. El que volem evitar és que aquelles persones que dominen la tecnologia i que tenen els mitjans decideixin per nosaltres i que nosaltres no tinguem opció a opinar. Yo creo que empieza a ser menos necesario decirle a la gente que tenga cuidado con sus datos. Esto es poner la responsabilidad en quien no la tiene. La responsabilidad es en quien usa el algoritmo, que coge todos estos datos para intentar sacar esas conclusiones. If more and more decisions are made from algorithms and they get fed millions of pieces of our data, is there a risk we might fall into a datacracy?
Una dadacràcia, no sé, una tecnocràcia segur, no? És a dir, on bàsicament una tecnocràcia és tractar els éssers humans com si fossin instruments o fonts de dades que cal analitzar dins d'una espècie de sistema informàtic agregat. Una frase muy preocupante de Eric Schmidt, que es el ex CEO de Google, dice algo así como que él cree que los usuarios de Google no quieren solamente que Google nos responda a nuestras preguntas, sino que también nos diga qué es lo que tenemos que preguntar, cuál va a ser nuestro trabajo, cuál va a ser nuestro día. Y ahí te das cuenta de la mentalidad a veces de este tipo de tecnológicas que no ven a los usuarios como agentes autónomos que son capaces y que tienen el derecho de escoger sus valores y de escoger qué tipo de vida quieren. Si algú ens diu que vol una datacràcia, en el fons ens està enganyant. Ens està dient que ell vol controlar quines preguntes farem, com adquirirem les dades i com aplicarem les respostes. Sempre hi haurà un humà o els humans al darrere d'una teòrica de datacràcia. La datacràcia és un concepte absurd, no té sentit.